that sometimes fins quan es parts ell podrà travessar abans de poder descansar fins quan les bombes podran esclatar quan hagi cas. I això, amic meu, tan sols ho sap el bé, escolta la resposta, amics del bé. I això, amic meu, tan sols ho sap el bé, escolta la resposta, amics del bé. We'll be right back.
Tenim amb nosaltres l'alcalde Oriol Junqueras. Hola, bon dia, alcalde. Bon dia. Com veus aquesta festa, el centenari que ha començat aquesta associació de veïns de Can Sala? Doncs aquest any celebrarem els 100 anys de l'arribada del tren a Sant Vicenç dels Horts, del carrilet. Pel poble va ser un esdeveniment importantíssim. Recordeu que els pobles del davant, com Molins, Sant Feliu, etc., tenien tren des de feia més de 50 anys i Sant Vicenç encara no el tenia. Per tant, va transformar el poble i va permetre, entre altres coses, la creació de barris com el barri del Poble Nou, que després també ha derivat cap al barri de Can Sàbat, perquè va atreure turisme, gent de Barcelona que venia a estiuejar aquí, que es construïa una casa, que donava feina al poble, que contractava paletes al poble, ferrers, lampistes, etc. I, per tant, és molt important pel nostre municipi. Actualment juga també un paper decisiu en la connexió amb Barcelona i amb altres pobles de la comarca i, per tant, és un moment excel·lent per commemorar-ho. També una eina, no?, perquè arribés tota aquesta immigració que va arribar als anys 60, alcalde. Sí, evidentment el tren ens connecta amb Barcelona, ens connecta amb Hospitalet, ens connecta amb tota la zona del barri de Sants, sobretot, i per tant hi ha molta gent que en algun moment o altre va arribar a Barcelona, es va instal·lar a Sants temporalment i després es va anar distribuint i molts d'aquests van arribar a Sant Vicenç dels Horts. Per tant, la connexió ferroviària entre Sant Vicenç dels Horts i Sants a través de l'estació de la Magòria, estació històrica que fa uns quants anys es va recuperar, doncs ha sigut especial per explicar el lligam amb Sant Vicenç dels Horts i Barcelona i per explicar també el creixement del nostre poble. Hi haurà més activitats o teniu pensat alguna activitat més per commemorar aquest centenari? Bé, al llarg del proper any anirem fent activitats vinculades al centenari de l'arribada del tren en el nostre municipi i ho anirem explicant a mesura que ho anem fent. Aprofitem que tenim aquí, Oriol, com valores la manifestació que va haver-hi el dia 11 de setembre? Doncs com una manifestació importantíssima, la més gran de la història de Catalunya, i el fet que hi haguessin 2 milions de persones al carrer doncs indica fins a quin punt això és important per molta gent d'aquest país i també per molta gent de Sant Vicenç dels Horts, esclar. Senyor alcalde, i ara cap a on va Catalunya? Doncs Catalunya, com bona part d'Europa, viu un moment molt difícil, econòmicament molt difícil. Hi ha molta gent que s'ho està passant molt malament, tenim molts aturats i precisament per això necessitem agafar les regnes del nostre futur. Precisament per això necessitem decidir nosaltres què hem de fer amb els nostres impostos, on els hem d'invertir. Precisament per això és tan important que tota la gent que viu a Catalunya doncs, tinguem la voluntat de decidir el futur del nostre país. Vostè, alcalde, que va tenir l'ocasió de ser eurodiputat, com creu que veu als altres països que Catalunya pugui arribar a ser independent? Creus que els països veïns, com França, Itàlia, vetarien la nostra independència? Europa, més de la meitat dels estats que hi ha en aquest moment, més de la meitat, han aconseguit la seva independència al llarg del segle XX. Per tant, a Europa és molt normal que les nacions es converteixin en estats. Forma part de la normalitat democràtica d'Europa. I, per tant, Europa ho veuria dintre d'aquest marc de normalitat. Tants països ja ho han fet abans que nosaltres. I, per tant, hem de comptar amb el suport i amb la simpatia, diguem-ne, del conjunt d'Europa. Cos que suposaria ser independents, et podria assumir Catalunya els diners que ens deuen o d'alguna manera? Com seria, com creu que seria aquesta independència? Del tot, cada any desapareixen del nostre país 16.000 milions d'euros en impostos que se'n van de Catalunya i no tornen de cap manera. Si Catalunya fos un país independent, aquests 16.000 milions d'euros que ara paguem en impostos i desapareixen es quedarien aquí. I és evident que en 16.000 milions d'euros no hi hauria cap retallada ni a l'ensenyament ni a la sanitat, que tindríem molts recursos disponibles per ajudar les nostres empreses, els nostres autònoms, per ajudar a la construcció dels ferrocarrils que ens han d'unir amb Europa, per exportar, per ajudar la nostra indústria exportadora. I, per tant, és evident que una Catalunya independent seria una Catalunya molt més rica. Anant acabant, alcalde, els empresaris catalans com veuen aquesta independència d'un possible boicot als productes catalans com ja van fer anys enrere? Jo crec que cada vegada és més evident que qualsevol tipus de boicot té un efecte molt escàs, perquè a més l'economia catalana cada vegada exporta més cap al món, cada vegada exporta més cap a Europa. Les exportacions que dirigim a Europa ja és la part més gran de tota la nostra producció industrial. Per tant, Catalunya mira el món, hem de mirar el món, ens convé mirar el món. Als nostres ciutadans els hi convé que Catalunya se'n surti, que la nostra economia tiri endavant, que ens puguem connectar adequadament amb Europa i amb el conjunt del món. I per tant, jo crec que tothom això ho veu amb simpatia. Per últim, senyor alcalde, creu que el president Mas està fent bé en les declaracions que ha fet a l'últim dia? El veu fort, el veu valent per encara aquesta independència? Nosaltres donem suport
el govern en aquest camí, diguem-ne, en d'altres no, en matèria pressupostària no, però en aquest camí donem suport al govern i el que volem és posar-nos al servei del país i intentar ajudar, perquè estem convençuts que podem fer molt per ajudar la gent que ens està veient ara per televisió, per la gent que viu en aquest poble i per la gent que viu en el conjunt de Catalunya. Doncs bé, moltes gràcies, Oriol Junqueras. Deixem que acabis de disfrutar d'aquesta festa, el centenari que comença avui. Moltes gràcies, de debò, gràcies.